és el moment de descobrir l'art d'aquest... Espera un moment, que has de llançar la pregunta al convidat de demà. Ostres, Gosset, t'ho has pensat o no? Sí, aviam. M'ha preguntat què és el que em fa feliç, pues, què és l'últim que el va fer plorar. Bueno, encara que sigui de felicitat o de tristesa. Val, doncs aquesta és la pregunta per la persona convidada demà, que no me'n recordo qui és. Hem intensos, ah, sí? Amb aquestes preguntetes. Sopa de cabra, sopa de cabra. Demà en Gerard Quintana, Gerard Quintana i Josep Tió et dirà, et respondrà. Ara, amics i família. El verd sempre fa si altres trista, no qüestionis a l'artista. Estic feliç quasi cada dia, però saps com és a vegades la vida. Tu no es compara cap illa, si em miro tinc millors vistes. Recordaré de per vida. Mixi família, mixi família. Mixi família, mixi família. Yeah. Encara que ho vegis fosc i omplis el tercer got, la vida ho posarà a lloc, l'amor per sobre de tot. El que pensis tan mala fot, només faig cas en el meu entorn. La pena em mira, em poso fort. El que escoltes m'ho curro molt. No hi ha ningú que ho faci com jo. Si em pagues t'escric més d'una cançó. Lo teu està fet per triomfar el TikTok. M'ho passen i només ho escolto un cop. Les lletres surten des d'un piset. Crec que busco que em facin mal. Així puc fer un disc més com aquest. Però em pregunto a vegades si cal. Taula per un si topa del revés. Taula per 10 més si topa molt bé. Penya el que em toca no sé qui és. Penya el que em toca em suda qui és. Vull ser recordat per poca gent. Crec que faig això només per ells. Posa't això si algun dia no hi soc. Saps que per sempre t'estimo molt. No necessito... Hi ha molta emoció, molta emoció en aquesta cançó, que a la primera de canvi a nosaltres ja ens va flipar. Es diu Amics i Família. I clar, ara havent conegut l'Albert Coca, el seu compositor i cantant, el Gosset, i sabent que és molt fan d'un senyor concret que es diu Frank Ocean, ara em comencen a lligar tots els caps del món, Albert. Sí, la veritat és que tot el que escolto té aquest aura una mica emocional i molt intensa. És molt intensa, molt R&B, sí. Molt, i tot això des de Mataró. Començaré primer dient-vos que aquest single es diu Amics i Família, que el primer disc es va dir Taula Perú, no? Solitud una altra vegada. Sí. I que el proper EP, que apareixerà cap al febrer de 2025, es dirà... No ho sabem encara. No ho sabeu, estic real? Encara, perquè no sé ni quantes cançons tindrà, perquè cada cop estic fent més. Per tant, serà un LP, potser. Segurament. Podria acabar sent-ho, sí? Sí. Hòstia, que bé. Sí, sí, sí. Vale, sí. Doncs mira, primera alegria del dia. De què anirà l'EP o LP? Pues hi ha mira, un nexe? Que... No. Aviam, jo crec que la meva distinció no canviarà. Vull dir, sempre sóc molt emocional, etc, però crec que hi haurà un toc una mica més, alguna cançó més alegre, una mica més... Hòstia, positiva, vale. Anem a dir. Doncs sí. Digue-li Taula per dos. Estaria bé. No, una mica d'esperança. No per 25, exacte. No, però per dos. Ja comença si a venir. Si 3 anys, taula per 20, no? Exacte. Bueno, això que no ho estan fent els de la Flashy, que es diuen... Sempre... No, ah, sí, diuen? Em sona algú. Sempre, no sé què, 10, sí. 100 i 200, sí. No? Bé. Aquest es diu Amics i Família, és el primer avançament d'aquest EP que no té títol encara, que el tens relativament a punt, perquè vas incorporant sí. noves cançons. I el que dèiem, quin és el teu punt de partida? És sempre la tristor? No. Jo em poso les melodies, o sigui, em poso les notes del beat. I... Què vol dir, poso la... O sigui, em poso el beat. Jo sempre... Tu poso un beat? Jo em poso el beat. Vale. I llavors, com la partir... base, no? Sí. Però el beat te l'ha creat algú? O me'l creen, o el pillo d'internet i després el fem un a la nostra beat. Manera. Un beat pot ser com molt senzill, no? És que jo recordo sí. el Pau Balló al seu concert que començava, per exemple, que obria un calaix i d'allò feia com la base. Ah, sí, semblava... Hòstia, no, però sí, hi ha moltes maneres. Ho semblava, però un beat també pot ser, doncs això, uns cops a la taula. Vale, clar. Exacte. I tu et poses un beat i vas fent. I llavors començo com a improvisar amb anglès inventat. Vale. Inventant-me el... Sí. Tota la vida. I quan trobo una melodia xula, doncs me la gravo a casa vale. i llavors li poso lletra. Si sempre començo amb la melodia i després amb la lletra. Val. Quan, per exemple, te'n vas amb el teu gos? Gos, sí. gossa? Gossa. Gossa a la muntanya, a Orri, us hem dit, a passejar per allà. Com? Ibra, com el jugador. Com Zlatan, eh? Sí. Ah, hòstia, que dur. Un tio que ens cau bé i malament a l'hora, Ibrahimovic. Ni oblit ni perdó que Ibrahimovic és el tio que va rebre a casa una samarreta, crec, de LeBron James o... Hòstia, no sé què seria. Sí, LeBron James, el jugador de bàsquet, famosíssim al món, i el tio...
li va tornar assignada per ell. Uau, quin ego. Això és baralla de mascles. És el jugador amb més ego de que, sí, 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 que hi ha hagut a la història. Però a l'hora ens cau bé justament per això, no? Perquè és bro. Vale, doncs tu, torno en... Ui, quina entrevista avui. Te'n vas amb la teva gossa Ibra a passejar per Òrrius, sí. Per allà, pel corredor aquest que us porta fins al Vallès Oriental, no? Sí. Des de Mataró. Quan hi vas, perquè abans ho has dit, quan estàs trist te'n vas a passejar amb la gossa i això em fa feliç. Te n'hi vas normalment quan estàs trist a passejar? Primer quan tinc temps, perquè en aquesta vida és difícil trobar el temps, però quan tinc temps sí, me'n vaig i a vegades inclús quan se'n va por ahí ella, jo em poso algun beat o alguna cosa i... quan s'apropa algun ciclista callo, perquè si no sembla que estigui boig, però... Però sí, sí, és un moment també d'inspiració, la veritat. Clar, clar, un ciclista i de sobte et trobes un tio sol, amb uns cascos. No? Bueno, hi ha gent, que va cantant pel carrer, vull dir... Sí, ja, però, i habitualment no te'ls mires com te'ls mires. Exacte. Jo me'ls miro en plan, quina enveja tant de bo poder estar cantant jo amb la teva... I no tenir vergonya, no? Sí, exacte. Cantar pel carrer és una cosa que jo entenc, jo m'imagino, fa molts anys que no vaig a Mataró, que Mataró deu passar tota l'estona, perquè si no això no s'explica. Què t'he de fer aquesta pregunta, sí. I ho saps, Albert Gosset. Albert Gosset. Sí, com vulguis. Què passa a Mataró? Perquè ahir en parlàvem amb un company, amb en Frank, dèiem, hòstia, és que els de Mataró ja estan com a la tercera generació des de tiets, comptem sí. Aquí. Nosaltres situem tiets i tot el que ve a posterior d'ells, no? Una mica el que arrosseguen els tiets, a nivell de... Doncs això, els tiets inspiren la gent per fer música. Llavors, la segona generació creiem que són Dani Six i Skit. Sí. Vale? O sigui, no sé si són de Mataró, ells, eh? Ah! Jo crec que són de tallar. Bueno, Maresme, va. Maresme, sí, tu compro. Posem Maresme, sí. I llavors ja veniu als d'ara, no? Que sí. No sé si hi ha algú que ara capitalitzi... Hòstia, no ho sé. Però, bueno, jo del que conegui també està... Bueno, de Loop tenim a la Marta Lacú, a la Martigo... A i el Martigo serien, jo crec. Ells sí que són de Mataró. Doncs mira, Martigo i Q sí. Serien com les persones que capitalitzen aquesta tercera sí. Entrega ja de la música maresmenca. Ja és que hi ha bastants, eh? Val, per què, tio? Tots els músics que sou de Mataró ens dieu... No ho sé, però sí que és veritat que respira alguna cosa. Potser hi ha escoles de música molt bones per Mataró. Jo et diria... No, bueno, en el meu cas no és per les escoles de música, però jo et diria que és perquè hi ha un punt de dir, hòstia, si hi ha algú al meu entorn que ha aconseguit, per exemple, el que fan els tallets, és una manera també com d'envalentonar-te i dir, hòstia, jo també vaig a fer música. Clar. Si estic a Òrrius i no hi ha ningú que ha sortit, doncs potser no t'atreveixes tant a tirar-ho endavant. És una manera com de... Sí, molt cert. Clar, havia de venir un psicòleg per explicar-nos-ho. Sí. Ja, sí, sí, però es contagia, no? Una sí, mica. És com dir, va, pues, tio, jo també vaig a fotre-li, per què no? Les emocions es contagien? Les emocions es contagien, jo crec que sí. Sí. Bueno, jo si estic amb una persona que està contenta, jo em poso content. I al revés. Tal qual. Sí, eh? Sí. Això t'ho he preguntat ja com a psicòleg. Sí, però no he estudiat això, si són contagioses. T'imagines? En plan, a mi m'ho diuen, eh? Que jo sóc bastant esponja, que em passa molt que em regulo una mica amb l'altre, i llavors si l'altre està trist, jo estic trista. Alguns et diuen esponja, d'altres vampira. D'emocions. No, perquè no afecto a l'altre, m'afecto jo. A nosaltres ens passa una cosa aquí al programa, i és 100% cert, ho hem dit amb en Sergi, que els dies que ve, quan ve la Mariana Batalla, també, però els dies que vens tu, ens posem una mica contents. Què dius? Sí. Oi que sí, Sergi? Ah! Sí, el Sergi m'ho va dir. El Sergi no diu res. Diu que no. Diu que no! Ara, però si em va dir que ara se'm desdiu d'allò. És que és un matxi de manual. Escolta, posem més cançons a Gosset, va, que estem sentint aquesta, que es diu Amics i Família. Entenc... La lletra s'entén força, no? Sí, crec que és bastant literal. És bastant literal. Anem a la segona. Aquesta es diu Passi el que passi. Passi el que passi amb un somriure al canto. Fa ja molt de temps que no penso en tu quan escric. Si la vida mira els ulls, la mirada aguanto. Cada cop que canto, plou una mica menys dins. Passi el que passi, vol somriure al cap. I aquesta cançó, just quan comença, no sé parlar, a mi m'ha portat directament als tallets. Sí? Sí, sí, sí. La pots recuperar des del principi, Xavi? Mira, escolta, eh? Passi el que passi, amb un somriure al cap. Jo això em veig el Derra o un dels dos cantant-ho. Ostres, doncs mira, si volen fer un remix. Una col·lab, no? No m'ho havien dit mai. Té com una vibra com més d'univers.
no? O sigui... Com d'univers. Que a mi em transporta com a, no sé, com un univers més sentimental. Els Tiets són molt festa, també. Sí, però també són, són uns majos, eh? I molt. Tenen molts sentiments, eh? Sí. Molt. Sí, sí, no són només festa. Ja ho sé, però vull dir... Són de plorar, també. Que quasi totes les cançons dels Tiets les pots ballar. Ja, Esteves no tant, és veritat, eh? Tu de ballar... Sí, tinc això... Haig de fer alguna cançó una mica més ballable. Sí, de fet, amics... No, però també va bé que estàs així, de posar-te al tren mentre mires la finestra i et fas l'intensa. Amics i família, comença amb una frase, la cançó que sentíem abans, que era alguna cosa com... Sempre em dieu que faig cançons tristes. Sí, Albert sempre fa lletres tristes. Exacte, t'ho diuen sempre, això, o què? Bueno, m'han dit algun cop i m'he quedat com... Vale, pues, què vols que et respongui? Necessitem sad boys. Clar, si hi ha mil tipus de pel·li, mil tipus de música, d'haver-hi de tot. I d'haver sad. Sad què? Sad boy. Sad trap? Sad trap o sad, no sé. Una mica... Clar, és que això del trap a tu tampoc... És que el del trap ja està, fa molts anys que està ja, el del trap. Sí, el trap... Però queden reminiscències o no, tu creus? Sí, i tant. El perrotllo també de beat, no? Que, per exemple, això és bastant chill, però al final hi ha un beat que és contundent. És veritat. A tu què et va quedar del trap? Algun artista o tampoc ets tan fan? Clar, aquí la Peu Gang va obrir camí. Per exemple, el Teuma, de la Peu Gang. El Teuma, sobretot. Em sembla que sí. És un màquina. És el que tens més a prop, de fet. Perquè el tio... Ah, no, viu lluny. Viu a Espolla, el Teuma. Aquest també és un altre que no se sap... Crec que... Espolla, però no ho sabia. Sí, viu a Espolla, Crec que et queda més a prop Barcelona que Espolla. Sí. T'he de preguntar una cosa més, que no me'n recordo. Ah, sí. Aquest EP anterior, que es deia Taula Perú, Artisan representat, sí, encara no, entenc. Quan fa d'això? Això, doncs vaig començar... És que jo porto fent música des del 2019 i aquestes cançons han sigut rotllo durant 3 anys. Vale. Fins que no em vaig atrevir com a publicar-ho i tal. Hi ha lletres aquí que són de fa 2 anys i mig o així, llavors. Parlem d'això d'atrevir-te ja per anar tancant. Què vols dir, atrevir-te? Bueno, atrevir-te és el que et deia una mica, a dir, hòstia, són tan, les lletres són tan teves que a vegades et fa una mica de cosa com publicar-ho i, i que ho escolti el tema ara, saps? I la teva pacient, perquè jo no paro de pensar que és psicòleg. Que no. Bueno, però no tinc pacient, eh? No. Ah, jo pensava que sí. No, però si ho ha dit fa un rato, que fa de recursos humans. Vale. Sí. Ah, és veritat, és veritat. Deixa'm acabar, i mentre estem posant per sota MoMA, tenim MoMA, oi, per aquí? MoMA és pel museu? MoMA? Sí. Pel museu, de Nova York. És tirar-te un triple aquí de gent, he estat a Nova York i no, parlo de MoMA. És més de... que parlo d'una història d'una noia que al meu cap és com que podria estar al MoMA perquè és espectacular. Ah, perquè és una obra d'art. Sí, no aquí al museu aquest de merda d'aquí. Al MoMA. Haig d'anar al MoMA. Ah, no hi has anat mai? No. M'agrada. Bé, per aquest EP has fitxat amb un segell que és justament el segell on publiquen els Tiets, que són Loop, amb en Ricard, la Mary i companyia, que són els millors. Sí. El fet d'haver-te autoeditat primer i ara d'anar amb un segell t'ha donat una mica més de seguretat, d'autoestima? El fet que un segell vingui darrere i digui sí, confiem en tu. Sí, totalment. O sigui que un segell que porta, per exemple, estallets, no? Artistes que ja, joder, tenen una trajectòria heavy, sí que dius, hòstia, doncs algú estic fent bé i... I tant. Sí. Reconforta. I jo vull fer una última pregunta molt ràpida. Sí. Que, clar, si són cançons tan íntimes i de fa temps, ara quan les cantes, o sigui, suposo que et transporten a un moment del passat, com ho vius, això? És que les tinc tan ja com interioritzades i que... Porten tant de temps fetes que ja és com que, bueno... Yeah. També va bé a vegades recordar quan estàs... Sí. Ara que estic en un moment guai, pues, també està bé saber que has passat per èpoques una mica més... Clar. Durilles. És com escriure un diari, que els diaris... Heu escrit diaris alguna vegada? No. Sí. Oi que es menteix? Quan escrius un diari, menteixes. Menteixes? A tu mateix? Sí. Ai, jo crec que no. Els diaris, jo tinc una teoria que es menteix. És a dir, que... Però en quin sentit? He tingut un dia xulíssim. Igual que no tant, però que maquilles, perquè saps que d'aquí uns anys ho llegiràs i et serà molt dolorós. Hòstia, llavors, tu dius, ha passat això avui, tal, no sé què, i el dolor que t'ha fet, que és 10, potser rebaixes una mica de 5. Per si acas, no? Per quan ho torni a llegir. Sí, jo tinc aquesta teoria. I amb les cançons, ves que no passa el mateix. Ara que ho has dit, és com una mica un diari, no? Escriure cançons. Sí, és que 100%. T'ha molat com a... Molt bé, quina bona metàfora. M'encanta. Gràcies. Surto jo superfeliç a l'entrevista. En fi, ens agrada molt el que fas, Albert. Merci. Ha sigut 7.